Doncs bé, per entendre i analitzar millor aquesta victòria de Recep Tayyip Erdogan i de la seva formació, el Partit per la Justícia i el Desenvolupament, en aquestes primeres eleccions presidencials directes a Turquia, tenim aquí al plató del 324 a Javier Albarracín. Va treballar a l'ambaixada espanyola a Istanbul i actualment treballa com a director econòmic a l'Institut Europeu de la Mediterrània. Bon dia, senyor Albarracín. Molt bon dia. Parlem d'aquesta victòria d'Erdogan, una persona que va començar com a alcalde d'Istanbul, ha complert 3 legislatures al capdavant del govern com a primer ministre, el màxim que podia, i ara finalment ha aconseguit també aquest somni de ser president de la Turquia moderna. Quines són les claus de la victòria d'Erdogan, de la seva formació, del seu èxit? Per una part, ell és un gran coneixedor de la realitat política i del que volen sentir una gran part de la població turca. Ell és d'orígens humils i, per tant, té un ascendent, diguem-ne, té molt de poder simbòlic i polític per molta part de la població, ja sigui de l'interior de Turquia, d'Anatòlia, ja sigui una part molt important que ha emigrat a les grans ciutats, com Istanbul, com Ankara, i, per tant, aquesta gran massa de població el veu com el seu representant més enllà de tota l'èlite secular que hi havia abans de que ell fos primer ministre. Per altra part, també s'ha de destacar que l'oposició, eleccions rere eleccions, no sembla trobar ni el discurs ni el líder carismàtic que li pugui fer ombra a Erdogan. I, per tant, és la fortalesa carismàtica que té el propi líder i la debilitat de l'oposició a l'hora de poder crear o bé un discurs o trobar algú que aglutini aquest descontent d'una part de la població. Potser nosaltres des d'aquí a Europa, després de veure les massives protestes que hi va haver ara fa un any al carrer, tots aquests casos de corrupció que l'han arribat a esquitxar amb ell, fins i tot personalment, un fill seu sembla ser que també estava esquitxat per aquests casos, el seu govern, 4 ministres van haver de dimitir, doncs sorprèn potser aquesta victòria tan aclaparadora. Diuen que fins i tot tots aquests casos l'han arribat a reforçar amb ell personalment. De fet, tota aquesta població que està disposada a seguir-lo, passi el que passi, o bé no creu en tots aquests casos d'escàndols, casos de corrupció que hagi pogut haver. De fet, hi ha una teoria que el propi Erdogan distribueix, diguem-ne, als mitjans de comunicació, que és que és l'oposició i sobretot l'exterior, que hi ha un complot internacional i per tant hi ha una part important de la població que està disposada a acceptar aquest discurs, i una altra que, tot i poder ser conscient de que això és cert que ha passat, li perdona. Li perdona perquè veu que, com deia abans, és un representant real d'una part significativa del poble, però també perquè els beneficis que li reporta, econòmics, de serveis socials, de redistribució de la riquesa, li compensa aquests possibles casos d'escàndol o corrupció que hagin pogut haver-hi. Per tant, o bé no ho creuen i veuen darrere la mà externa d'un complot, o bé ho creuen però estan disposats a perdonar-li perquè els beneficis són molt superiors a les possibles pèrdues. Comentava aquests beneficis econòmics. Turquia en aquests moments econòmicament va bé, s'està beneficiant d'aquest boom immobiliari que també està afectant positivament el reste de l'economia. Tot això hi influeix també. Sens dubte. De fet, Turquia s'ha convertit en una de les economies emergents més importants. Segons xifres oficials de la OCDE, entre 2011 i 2017 s'espera que creixi per sobre del 6%, per tant, en un context difícil com l'actual, més per sobre del 6% és molt, i està sent una economia que creix més del que inclús el Fons Monetari Internacional o el Banc Mundial creuen que creixeria. Per tant, és cert que s'està convertint en una economia important a la zona i que, a més, alguna cosa que ha aconseguit és que aquest creixement econòmic i la creació de llocs de treball molt necessaris no es concentri només a la part històrica desenvolupada de Turquia, que seria Istanbul, Ankara, les grans ciutats, sinó, i aquest és un dels seus punts forts, ha aconseguit que el creixement econòmic, que la distribució de la riquesa, que els serveis, que la creació de llocs de treball s'estengui a tot el que és la Turquia interior. I per tant és aquí on pot aconseguir molt del rèdit polític que està fent. De fet, si es miren els resultats de vot que hi ha hagut en aquestes darreres eleccions d'ahir, es veu que la costa, literalment tota la costa del Mar, Mare i Mediterrània, ha votat per líder de l'oposició, mentre que tot l'interior, inclús Istanbul i Ankara, ha votat per Erdogan. Estàvem comentant això precisament, la possibilitat de convertir-se en una potència regional, tenint en compte que de moment Turquia té les portes tancades a la Unió Europea. La voluntat d'Erdogan és convertir Turquia en un referent i una potència regional, tot tenint, fins i tot malgrat tenir aquests veïns amb aquesta situació tan convulsa com tenen, no? Sens dubte. Jo diria que s'ha de distingir el que és la part conjuntural del que és la part estructural. Per una part, Turquia és una potència demogràfica, té més de 83 milions d'habitants, cada any té més d'1 milió d'habitants més cada any, i per tant, en breu, en els propers anys, es convertirà en la societat més gran a nivell de població de tota Europa. Per tant, objectivament té aquest potencial. Econòmicament també, com dèiem abans, està creixent, està diversificant, s'està internacionalitzant moltíssim, i aquí tenim casos clars de grans empreses turques que estan sponsoritzant
Futbol Club Barcelona. Per exemple, dues empreses turques que estan creixent moltíssim, Beko o Turkish Airlines, són dues empreses, dos casos d'empreses que estan creixent moltíssim. Per tant, s'està donant que estructuralment Turquia, jo diria que quasi inevitablement es convertirà en una potència, especialment a la zona d'Orient Mitjà, Europa, Mediterrani, però conjunturalment sí que és cert que hi ha una certa evolució o deriva autoritària del seu líder màxim, que és Erdogan. Per tant, jo crec que s'hauria de distingir una cosa, el que seria a curt plaç, el que seria la voluntat política del propi Erdogan, que sí que és cert que ha sigut ell qui ha pilotat en la darrera dècada tot aquest creixement econòmic, aquesta obertura política, però això objectivament anirà més enllà d'ell, perquè les xifres o les quantitats existeixen. Tornem-nos a centrar en la figura d'Erdogan, vostè ho ha dit, se li critica, sobretot per part de l'oposició, aquest tarannà, aquest caràcter autoritari, conservador, i fins i tot se li critica aquesta voluntat d'islamitzar Turquia. És una paradoxa que s'ha donat, per exemple, des que ell és primer ministre de Turquia, s'han fet molts més passos per apropar-se i reformar-se i adaptar-se a la legislació de la Unió Europea que amb els governs anteriors, que eren coalicions laiques. Perquè ell veia el benefici polític, el rèdit que ell mateix podia guanyar de realment, per exemple, limitar el poder dels militars, de poder democratitzar realment el sistema polític turc. I la prova està en què li està donant tot el rèdit polític que ell esperava. Però també és cert que en els darrers anys està fent una deriva. Sembla ser que ell veu bàsicament el sistema democràtic com que queda legitimat el dia abans i el dia després de les urnes. I un cop té aquesta legitimitat pot fer la resta de la legislatura el que cregui oportú. I això està fent que hi hagi una deriva, per exemple, no només als poders pròpiament polítics, sinó als altres poders que realment són imprescindibles per tenir un sistema democràtic, els mitjans de comunicació, la pròpia societat civil ben organitzada, acceptar el descontent d'una certa part de la població i saber canalitzar-ho pels mitjans adequats, això està sent, o per exemple un sistema judicial independent, cosa que ha quedat de manifest amb les darreres decisions del propi Erdogan, que no està del tot independent i que no és aliè a les seves pròpies prioritats polítiques. Per tant, no és només les eleccions o no és només l'executiu, sinó és tota una sèrie de institucions més o menys explícites o més o menys existents que fan d'equilibri entre el poder executiu i la realitat democràtica d'una societat, la que també està intentant d'alguna manera limitar. I la prova més clara és que no fa gaire va aprovar una llei en què podia prohibir-se ràpidament internet, o com a mínim, per exemple, i ho ha fet, YouTube, Facebook, eines d'aquest jove descontent, més urbà, més laic, que va manifestar-se a través de les xarxes socials per combatre certes polítiques del propi Erdogan. I, per tant, ell va fer que s'aprovés una llei i que ràpidament es pogués dur a terme la prohibició de YouTube, de Facebook, de Twitter, tot i que després es va poder tirar enrere per via judicial. Però aquí estan alguns tics que demostren cap a on pot anar. Aquest és el principal temor que pot tenir la Unió Europea per, de moment, continuar tancant les portes a Turquia? Aviam, jo diria que en aquests moments la Unió Europea evidentment veu aquesta certa deriva i els informes últims que està fent la Unió Europea d'avaluació de l'evolució turca per veure com pot encarar la negociació amb Europa no són especialment positius sobre la llibertat individual, sobre la llibertat de mitjans de comunicació, però per altra part, a Europa en aquests moments Turquia és una molt segona, tercera i quarta prioritat. És a dir, en aquests moments la Unió Europea ha de salvar primer crear la seva nova pròpia comissió, veure com encara tots els temes de nous partits populistes, xenòfobs, com pot evolucionar la part econòmica, i llavors es pot plantejar què vol fer cap enfora. I això no només ho veiem a Turquia, sinó a altres llocs on realment la política exterior europea és difícil de consensuar, perquè les prioritats són més cap a dintre per poder salvar. I en el cas de Turquia, exactament el mateix. Erdogan en aquests moments no veu cap incentiu per tornar a negociar, per seguir negociant a la Unió Europea. És més, en aquests moments ell no ha hagut, o Turquia no ha hagut de renunciar a cap de les competències que l'economia turca té, per exemple, possessions per poder tancar acords de lliure comerç amb terceres economies. Tot això, un cop tu ets membre de la Unió Europea, passa a ser competència de Brussel·les. Per tant, ell diu que fruit del èxit econòmic que està tenint Turquia és que és absolutament independent. No perdem de vista que Erdogan és un animal polític molt nacionalista i que vol que Turquia sigui Turquia i un ascendent a la zona molt important però molt independent. Parlant precisament d'això, vol ser Erdogan el nou sultà de l'imperi otomà del segle XXI? Ho dic perquè ell també vol reforçar el paper del president del país, fins ara una figura molt limitada pel que fa als seus poders. El seu objectiu és canviar la Constitució del país per dotar-se d'ell mateix de més poders i fins i tot d'allargar la seva presidència fins a la data històrica del 2023, no? Correcte. En aquests moments la Constitució diu que el president és un càrrec que ha de ser neutral,
apartidista, i per tant una de les coses que haurà de fer Erdogan és deixar l'AKP, tot i que evidentment el seu ascendent seguirà sent molt i molt important, serà de fet l'home més important de l'AKP, tot i que ja no sigui un home de carnet de l'AKP, però en aquests moments la presidència és més honorífica, representativa i neutral que no pas el que ell aspira. Per tant, per ell és absolutament imprescindible que a les properes eleccions de 2015 el Parlament turc que sorgeixi sigui més àmplia majoria que la que hi ha en aquests moments a l'AKP per poder aprovar una nova Constitució que la doti de més poders com a president, perquè ell té una visió molt clara del que vol que sigui social, política i econòmicament la Turquia del 2023 i més enllà. Hi ha una data que seria el 2071, la del mil·lenari, que els turcs van envair l'Anatòlia i per tant també té tot un simbolisme per ell. Evidentment el 71 li queda molt lluny, però està començant a poc a crear el seu propi mite, més enllà de les properes eleccions. Recordem als espectadors que el 2023 es celebrarà, es complirà el centenari de la creació de l'estat turc, de la República Turca moderna per part d'Ataturk. I darrere d'això hi ha un gran pla molt ambiciós, tant econòmicament com políticament, i ell vol ser qui lideri i passi a la història. A ell li encantaria passar inclús per davant del propi Ataturk com a refundador d'una gran Turquia amb visió i capacitat internacional. Sultà, no? La figura Sens dubte, un nou sultà del segle XXI. Ja per acabar, breument, la figura del candidat dels kurds ha sigut el tercer en aquestes eleccions, fins i tot ha aconseguit superar el tant per cent dels vots que li correspondrien per a la població turca, no? S'ha convertit una mica en el referent de l'esquerra turca. Sí, paradoxalment, els dos partits de l'oposició han intentat copiar un personatge que tingui un perfil conservador i religiós per intentar captar una mica del vot d'Erdogan, no ho han aconseguit, mentre que el líder o el representant dels kurds sí que ha aconseguit mantenir una gran absoluta fidelització del vot kurd. De fet, en la distribució de vot es veu que tot el Kurdistan turc és un vot sistemàtic al seu líder, però per altra part també, com estan en un moment de procés de pau més o menys obert, més o menys avançant, els kurds poden tenir un discurs més obert, menys, diguem-ne, religiós, on interfereixin menys en temes que afecten el dia a dia de la gent i que, per tant, pugui generar certes simpaties sempre i quan sigui un discurs més, diguem-ne, suau en termes curts. Doncs moltes gràcies, Javier Albarracín, per ajudar-nos a entendre una mica millor aquesta Turquia del segle XXI, aquesta victòria de Recep Tayyip Erdogan, el primer president de Turquia escollit directament per sufragi universal. Moltes gràcies. A vosaltres. Nosaltres ho deixem aquí.